anem a prestar el servici de forma gratuïta. Això no se podrà mantenir, diríem, indefinidament. Si se fa, si se, l'any que ve s'aprova, doncs ja se decidirà el preu. Sempre estem parlant de quantitats supermòdiques, eh? Però en aquest cas tan mòdica com que serà 0 euros. I evidentment volem que sigui pels estudiants, però no restringirem l'ús de ningú, perquè alguna persona pot anar a treballar a la UGI i pot anar a la UGI, o la UNED Senior també són estudiants, que per suport fan de vesprà, si volen agarrar-lo també poden agarrar-lo, o alguna persona que va esporàdicament a la UGI a algo. Pues el servicio nosotros pensamos que estará abierto a todo el mundo.